Hola, nosaltres som Elena Galisteo i l'Andrea Morejón i hem escrit la fàbula El cérvol presumit, en la que totes dues farem tant de narrador com de cérvol. I aquí comença la història. El cérvol presumit. En aquell temps, quan els animals parlaven i les persones callaven, hi havia un cérvol que tenia molta set i es va acostar un petit estany d'aigua clara i transparent que hi havia al fons d'una vall. Un cop va haver apaiguejat la set que el dominava, va poder veure la seva imatge reflectida a l'aigua nítida i tranquil·la de l'estany. La contemplació de les seves esplèndides banyes, que formaven com un entramat de magnífiques ramificacions, com si fossin les filigranes d'un arabesc, li va produir una admiració sense límits i es va sentir realment orgullós d'aquells ornaments amb què l'havia afavorit la natura. En canvi, les seves potes no li van acabar de fer el pes. Li semblaven unes potes massa primes, com si fossin canyiules, escarrancides i raquítiques. Unes potes francament lletges. I se'n va avergonyir de debò. De sobte, però, va sentir, no era lluny d'aquell indret, el so alarmant del cor de caça. Tutut, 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 tutut. I el lladroc temible d'uns gossos que s'acostava. Què m'has dit? El cérvol sabia molt bé el terrible perill que tot allò representava i va arrencar a córrer veloçment, amb tota la velocitat que li permetien les seves potes, àgils, fortes i lleugeres. A veure si aconseguien allunyar-se d'aquells caçadors i aquells gossos que el volien atrapar. I molt probablement s'hauria pogut salvar si no hagués estat perquè les banyes, aquelles banyes de què estava tan orgullós, se li van entortolligar en les bardisses i això va tallar la seva fugida. Per més esforços que va fer, no va poder desfer-se d'aquelles maleïdes bardisses que el retenien. I així va ser com els caçadors el van aconseguir al cap de poc. El pobre cèrvol, abans de morir, es va fer aquesta reflexió tan trista com encertada. Ara m'adono, desgraciat de mi, que allò que em feia sentir orgullós de mi mateix és una cosa que em costarà la vida i que allò que tant m'avergonyia és el que m'hauria pogut salvar. I ve d'aquí un cèrvol i uns caçadors, aquest